De acuerdo. Prepara los cañones frontales. En 5 minutos empezamos el ataque definitivo contra los rebeldes. Sí, milord. Y que la fuerza nos acompañe. Episodi 2. La base rebel. L'imperi per força, però està a punt de llançar l'atac definitiu des de la seva nau indestructible, l'Estrella de la Mort. Mentrestant, al planeta patint, els rebels han aconseguit retallar distàncies i el seu líder prepara l'heroica defensa. Ah, i podeu estar tots tranquils, en aquest episodi tampoc surt en Jar Jar Binks. És impossible que guanyem. Les armes de l'imperi són massa poderoses. Queca! Mister, has vist la queca? Mister Jedi, els de l'Estrella de la Mort estan a punt d'atacar-nos. Què podem fer? Ja us ho he dit moltes vegades. És impossible. No sé pas quina tàctica utilitzar. Tu què hi dius? Que esteu parlant amb mi? Amb aquestes ensaïmades que portes per pentinat no sents mai res. Ja, però m'afavoreixen molt, no? La veritat és que sí. Compte! Ens ataquen! Compte! Ens ataquen! No, home, no! Que és un dels nostres! Sempre fa el mateix! M'he despentinat o què? Uau! Com tira l'X-Wing amb el tobaco nou que li he posat, eh? He agafat la velocitat de la llum en 0, I què? Quan marxem a atacar a l'Estrella de la Mort? Deixa-ho córrer. És impossible. Potser si ataquem ben d'hora, ben d'hora, ben... Ves, però qui vull enganyar? Són invencibles! Ara sí ens ataquen! No ens en sortirem! No hem de renunciar. Hem de lluitar, míster. Només hi ha una persona que ens pot ajudar. Ajudar-nos podria ell. Tens raó. Aneu a buscar-lo. Ell us donarà la clau. Vinga, va, que et porto amb la nau. Ah, que l'he posat uns subwoofers nous. Ja et posarem un CD dels Estopa que van venir a gravar a la cantina interespacial. Vinga! Companys, que la força us acompanyi. Què és, mister? Que la gorda no els escanyi? Però quines tonteries dius? Va, ajuda'm a disparar aquests gamarusos. En el proper episodi... El camino al saber chupado es... Salta la pata coja. Da la colleja al dorado robot. ¿Cómo te sientes? Què? Ja està? Jo sóc el mestre Jedi? No, esto era para irme yo.